És aquest el que hem d'entrevistar. Doncs la veritat és que sí, bueno, ha sigut un partit... Ha sigut un partit, un joc una mica diferent del que estem acostumades a jugar, però la veritat és que amb pilota parada hem fet ja bastants gols a les semifinals i hem tingut sort doncs, de marcar el 3-2 ara a la final. Potser a davant hem desequilibrat bastant, sobretot per la banda, les nostres bandes són bastant desequilibrants i jo crec que hem defensat força bé, a part d'algun fallo que hem tingut a la primera part, però crec que hem defensat força bé. El seu joc és així, elles juguen molt directe, tenen una molt bona llançadora de faltes, que de fet jugàvem nosaltres fa 2 anys, sabíem d'aquest perill i bueno, els ha acabat entrant, felicitar-les i... No crec que hi hagi hagut un dominador al partit, el partit ha sigut molt anada i tornada, no hi ha hagut joc per terra, era tot joc aeri, totes dues són bones, tots els equips són bons fent aquest joc i era molt difícil jugar d'una altra manera avui realment. Enhorabona, UPF, ben competit. Com a subcampió masculí, vinga va, un aplaudiment. Aixeca-la, sí. Una miqueta així. Castigo aquí. Ahí. On és l'estaf? No, fins a Madrid no me les trec. Ja? Bienvenido. Al míster. El Leo americano.
aquí va. Sí, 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 lo vamos a Madrid. Sí, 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 lo vamos a Madrid. Pues ahora nos espera. Busca camiseta y pone por favor. Pone. Foto. Vamos a Antonio, hola. Poseu-se-la, poseu-se-la. Contra tengo un... Vos, para coches. Para ustedes. Ya miren aquí, los dos entrenadores. Coaches. Have a nice coaches. Organización y todas las cosas necesarias. El vídeo también a esos hombres. It's very important that we bring the champion of the Catalonia de Spain to our tournament. It is the 300th anniversary of San Antonio, and of course you know San Antonio was founded by a Spaniard. It is more popular today, soccer in the United States, than professional basketball and professional hockey on television. More people watch soccer on television in the United States today than basketball and hockey.